les noves tecnologies poden ajudar-nos a canviar els nostres hàbits per seguir un estil de vida més saludable i estar en forma. Amb els quantificadors electrònics, uns petits dispositius que hem de portar a sobre, podrem recollir informació de l'activitat física, de la qualitat del nostre son i proposar-nos reptes per millorar. L'aparell registra les passes que fem, calcula distàncies recorregudes, les calories consumides, el temps d'activitat i repòs, així com també les hores que dormim i les diferents fases del son. Les dades recollides es sincronitzen en el nostre ordinador o smartphone i podem veure en temps real els nostres progressos en gràfics i estadístiques que podem compartir a les xarxes socials amb els nostres amics.